Saludeu a l'Anna i al Miquel. Han nascut el mateix dia i en ciutats i famílies molt semblants. Els primers dies de les seves vides, totes dues famílies han rebut un munt de regals. Per a l'Anna, tots són cors, llacets i molt rosa. Per a en Miquel, no obstant això, tot és color blau, cotxes, dinosaures i pilotes. A l'Anna li encanten els cotxes. Li agrada molt jugar amb ells. Té una muntanya de nines i peluixos, que també li agraden. Però cotxes, cap. Sempre intenta agafar algun del seu germà gran, i quan li veu, s'enfada. Els cotxes no són per a nenes. L'Anna no ho entén. A ella li agraden. A en Miquel li encanta jugar amb la seva germana gran. Acostumen a fer desfilades de models. Posen música i es passegen amb la roba de la seva mare. Mocadors al coll, ulleres, faldilles... Ha! Quines pintes! És molt divertit. A vegades el pare es posa nerviós. No li agrada que Miquel faci aquestes coses. Per això últimament ho fan una mica d'amagat, quan no hi és. L'Anna sempre veu les carreres de Fórmula 1 amb el seu pare i mare, i com que li agraden tant, li han comprat algun cotxe pel seu aniversari. Es prepara pistes amb ells i els llança. Fins i tot ha aconseguit desmuntar-ne algun i crear un cotxe nou al seu gust. Se li dona genial. La seva mare riu quan li diu que de gran serà mecànica de Fórmula 1. En Miquel és un noi tranquil. No li agrada córrer, ni el futbol. Prefereix passar els esbarjos amb la Marina i la Carla mirant bestioles i agafant flors. Els altres nois de classe es fiquen amb ell per no voler jugar a futbol. Sense ell són imparells, i encara que no li agradi, a vegades juga, però és molt dolent. I torna amb les bestioles i les flors on s'ho passa molt bé. L'Anna ja és una doneta, i la vesteixen com a tal, amb un llacet al cap i vestits bonics. Però a ella no li agrada. No li deixen córrer per l'herba i saltar des del gronxador del parc com alguns nois. No embrutis la roba, les nenes no salten en els tolls. No siguis homenot, li diuen. El pare sempre diu que quan sigui gran treballaran junts a la seva empresa de construcció. Però en Miquel no ho veu clar. Ell preferiria una feina una mica més on poder ajudar la gent. Es veu com un superheroi. Ell estarà allà per ajudar qui ho necessiti. L'Anna està disgustada perquè al seu germà li deixen sortir sempre on vol i vestir com vol. Però ella, la seva mare, li diu que s'arregli el cabell, que vesteixi una mica millor. Una noia no pot anar de qualsevol manera. A l'Anna no és una cosa que li interessi molt, però és cert que per sortir amb algunes de les seves amigues ha d'arreglar-se, si no vol quedar malament. Perquè segur que li diuen alguna cosa. Avui en Miquel li ha dit al seu pare que li agradaria ser infermer, perquè podria ajudar la gent, que és on ella es veu. Al seu pare no li agrada molt la idea. Si vols sigues metge, infermer? Però això és més de noies, no? Li diu el seu pare. L'Anna no té molt clar què fer. Ha provat diverses coses, però res l'omple. El pare i la mare estan disgustats i li indiquen que hauria de començar a treballar en alguna cosa per guanyar alguns diners. Sí, per descomptat, alguna cosa haurà de fer. De totes maneres, també continua muntant els seus propis prototips de cotxes teledirigits a casa amb els quals després competeix. Una afició que li ha reportat alguns premis. I alguns insults d'altres nois. Però és que és molt bona i els fots que una noia els guanyi. Avui en Miquel comença a treballar amb el seu pare com a maquinista. Al final l'ha convençut. Tindrà un bon sou. Ha de tenir-lo si vol formar una família i pagar totes les despeses. Això diu el seu pare. De totes maneres, en Miquel, en el seu temps lliure, col·labora amb una ONG, on ajuda persones necessitades. Amb això omple aquest buit que porta dins. Deixarem que l'Anna i el Miquel segueixin amb la seva vida. Estic segura que seran feliços, omplint el seu temps amb les seves aficions, família, amigues i amics. Però, i el que podrien haver estat? És trist pensar que la fantàstica mecànica i el brillant infermer que s'han perdut pel camí. En el nostre món sembla que hi ha unes coses per a nois i unes altres per a noies, però no és així. Pots fer el que vulguis. I si no fas el que t'agrada, potser el món es perdi algú realment genial en el futur i en el present. No hauries d'haver de fer algunes coses només pel teu gènere. Que ningú et digui el que pots o el que no pots fer per ser noi o noia. Tu tries el teu futur.